Abonats i abonades, si desitgeu comprar entrades pels partits on l'equip jugui fora de casa, ja ho podeu fer a través d'un nou servei d'entrades per als desplaçaments. El podeu trobar a l'aplicació, a l'apartat d'entrades per a desplaçaments, sempre i quan estigueu registrats i tingueu un abonament vinculat a l'aplicació. El nou servei el trobareu a la barra lateral, a l'apartat de desplaçaments o bé en el banner corresponent a la portada. A dins hi trobareu el llistat de partits i el procés i el termini per inscriure's. Si no trobeu el partit, significa que el servei no està habilitat per aquell enfrontament i, en canvi, si veieu el nom de pròximament, vol dir que el servei per adquirir les entrades s'obrirà properament. Podeu sol·licitar tantes entrades com tingueu vinculades a l'aplicació. A partir d'aquí, quan hàgiu realitzat el procés d'inscripció i el pagament, rebreu un correu de confirmació. En el cas que la demanda superi l'oferta d'entrades, es farà un sorteig. Si no sou els guanyadors del sorteig, s'ho retornarà la totalitat de l'import. Per qualsevol dubte, podeu consultar la pàgina de preguntes freqüents del basquetgirona.com.